llibreta. La llibreta, Sofia. Cucut. Cucut. ¿Qué tal? Mira, estás neta, tú. Mira, estás neta, tú, ¿Sí? Ei! Què tal? Molt bé, aquí estem, que acabem de banyar a la Sofia Ratafia. Sí? On? A l'FTP. Potser millor al Dropbox, què et sembla? Sí, em sembla que sí, perquè saps què passa? Que tinc accés directe des de l'ordinador. I... Vale, doncs també en JPG. Sí, més fàcil. Si no t'importa, sí. I més ràpid per mi per baixar-les. El correu de sempre. Sí, revisa. Sí? Espera. A veure, Un minut. Sí, ho tinc. Sí? Vale, escolta, necessitaré que m'ajudis amb els retocs. Saps què passa? Que hi ha coses de perfils que no em van bé, no entenc, o el meu ordinador no sé què passa, però no les visualitzo bé. Sí, tinc intenció de penjar-les tant a la web com al blog. Sí? Doncs fem això. Espera, que caso la Sofia. Ja veuràs. Mira, Sofia, mira l'Anna. Qui és? La tieta Anna. Sí. Ei, has vist? No xerra, però s'entera, S'entera. Vale, doncs sí, sobretot això, mira tots els perfils i que m'interessa molt. Vale? Vinga, nena. Merci, guapa? Adéu, merci. Què? Ja ho tenim, això, amb la tieta Anna, ja ho tenim.